Avui fa exactament 12 anys que un policia nacional a la sala il·legal de la Casa de la Muntanya em va rebentar un ull amb un tret d'una bala de goma. Per mi ha sigut un veritable periple judicial, el que he passat per totes les instàncies judicials que permet l'estat espanyol, des dels jutjats d'instrucció, l'Audiència Provincial, l'Audiència Nacional, el Tribunal Suprem, el Tribunal Constitucional... El que m'ha quedat clar a mi en aquests 12 anys és que en aquest país no hi ha justícia. No n'hi ha cap de justícia. La impunitat de la que gaudeixen els cossos policials en aquest estat ha d'acabar. Ha d'acabar i no fer-se més gran, com proposa el comissari Trapero, que demana que no se'ls pugui jutjar penalment. Per mi la complicitat de l'aparell judicial amb aquesta impunitat policial també ha d'acabar. I la complicitat de la classe política també ha d'acabar. Nosaltres portem aquest cas a Estrasburg en un intent de visibilitzar encara més la manca de justícia i la brutalitat policial que hi ha en aquest país, per denunciar la ineficàcia i la irresponsabilitat d'una classe política que, sabent que aquestes armes maten i mutilen, les segueixen defensant i les segueixen permetent. Si nosaltres aconseguíssim que el Tribunal Europeu d'Estrasburg condemnés l'estat espanyol per una cosa així, en realitat està condemnant l'estat espanyol, però en realitat el que està posant també en dubte és la feina que estan fent unes persones concretes amb uns noms i cognoms concrets, que són els jutges d'aquells casos. Ens agradaria que això fes que els jutges es posessin les piles amb això, saps? I que no fossin còmplices de tota aquesta impunitat que hi ha, saps? Òbviament, hi ha la idea de portar el cas a Estrasburg perquè sigui una cosa també a nivell europeu, que és una cosa que s'està començant també a moure a nivell d'altres països, i nosaltres en tenim constància perquè hi ha gent d'altres països que ens està donant un cop de mà a traduir l'informe que vam presentar com a estopeles de goma i a traduir coses, però òbviament també és un intent de que això serveixi perquè aquí les coses comencin a canviar, no? Aquesta és una demanda que ha esgotat totes les vies que es presenta, perquè ha esgotat totes les vies internes de l'estat espanyol, i és una demanda que es presenta contra l'estat espanyol per la possible vulneració d'alguns dels articles enumerats en la Convenció de Drets Humans, de Protecció de Drets Humans de Roma, aprovada el 1950 i subscrita per l'estat espanyol. Entre altres, pensem que s'ha vulnerat el dret a un procés just i resolt en un termini raonable. Com ha dit el Carles, han transcorregut 12 anys, 12 llargs anys de periples judicials, d'un autèntic calvari o carrera d'obstacles, i l'última resolució ens ha arribat fa poc, l'última resolució judicial. Per tant, pensem que el temps transcorregut és un temps clarament desproporcionat. Per altra banda, creiem que s'ha vulnerat el dret a la integritat física del Carles Guillot. Creiem que és un mitjà, el de les pilotes, les bales de goma, absolutament desproporcionat i inadequat amb els principis que han de regular el dret. Però, de fet, l'objectiu de la presentació de la demanda també és de caràcter polític. Nosaltres el que volem és traslladar el debat sobre l'ús de les bales de goma a Europa. Traslladar aquest debat que està en el si ara mateix de la societat catalana, sobretot a partir de l'últim cas sofert per l'Ester Quintana, i que també està en la comissió parlamentària, doncs volem que Europa es pronunciï sobre aquest ús de les bales de goma. I en concret volem que sigui un tribunal com el d'Estrasburg, perquè de fet Europa ja s'ha pronunciat. En aquests casos, com el dels Carles, es produeix una lògica
inquisitiva pròpia de la Inquisició, on la Inquisició, com sabeu tots, era un tribunal que es considerava que era infal·lible i que no hi havia tercers innocents, no hi havia danys col·laterals. Tothom que era, passava per aquell tribunal es considerava que si passava, el sol fet de passar-hi ja era la prova definitiva de la seva culpabilitat. I amb això sembla que passa el mateix. El fet de ser víctima d'una bala de goma sembla que ja sigui motiu suficient, perquè és el que diuen ells. Si has rebut una bala de goma és perquè algú estaries fent. I això em sembla un argument absolutament pervers, al·ludir a la infal·libilitat de la bala de goma, quan els propis agents que utilitzen aquest instrument, aquesta arma, reconeixen, i ho reconeixen públicament en els interrogatoris, que ells no controlen les trajectòries, que quan disparen, encara que compleixin el protocol, que en el seu cas no el van complir, encara que el compleixin, quan bota la pilota al terra, no saben en quina direcció van. O sigui, els propis agents estan dient que estan utilitzant una arma que no es poden controlar, que és absolutament fal·lible. I amb això no vull justificar que encara que apuntessin seria justificat el dany causat a la persona que rebria la bala de goma. Però és per desmuntar aquest argument que utilitzen ells molt cops per justificar les lesions, no? Que és, com deia abans, un argument molt estigmatitzador, molt criminalitzador. Si en el Carles, durant aquests 12 anys, ningú li ha donat explicacions, ningú s'ha disculpat, i no només això, sinó que a sobre l'han criminalitzat i l'han estigmatitzat, que això és encara el més greu, no? No és un tracte, diguem-ne, degut humanitari. No? Bon dia, gràcies per venir. Sí, efectivament, tal com ha dit el meu company, creiem que hi ha elements més que suficients per considerar que s'ha vulnerat els drets del Carles Guillot. En concret, hi ha tres vulneracions clares de dos articles concrets del Conveni Europeu de Drets Humans. Una de les vulneracions és de la que ja ha fet esment el meu company, Jaume Sens, que és l'article 3, que és la prohibició dels tractes degradants, inhumans i degradants. I no s'investiga ni tan sols les circumstàncies en què això es va donar. La justificació reiterada d'aquests casos per part de la justícia espanyola és, efectivament, estaves en el lloc equivocat en el moment equivocat, però mai s'investiga si això era efectivament així, quina era la conducta que hagués pogut tenir el Carles en aquells fets. Sempre es diu va assumir de forma voluntària el risc, però no s'investiga més enllà d'això. I independentment de quina va ser aquesta conducta, que a més queda clara que simplement vull dir, estava allà, independentment de quina hagués estat aquesta conducta, tampoc no es fa una assumpció, no es té en compte la gravetat d'aquestes lesions. I la qüestió, la pregunta és, ser allà, pel sol fet de ser allà, assumeixes qualsevol risc, també la mort, i això el Tribunal Europeu ha determinat en la sentència anterior i en d'altres sentències que efectivament no es pot considerar que, degut a la gravetat de les lesions, la persona hagi d'assumir ella sola, suportar ella sola el dany ocasionat. Per això considerem que efectivament s'ha vulnerat el dret a la integritat física del Carles i per tant s'ha vulnerat l'article 3 del Conveni Europeu. Les altres dues vulneracions van en relació al mateix article, a un altre article, que és el dret a un procés just i equitatiu en un termini raonable, com ja ha dit el meu company. I hi ha dues vulneracions, aquest és l'article 6, i hi ha dues vulneracions. En primer lloc, la vulneració que implica el fet de no haver atès la sol·licitud d'en Carles de justícia gratuïta davant del Tribunal Constitucional, malgrat tenir-lo reconegut, perquè en l'instància anterior li havia estat reconegut. El fet de no atendre aquesta sol·licitud implica, de facto, una denegació a l'assistència lletrada i, per tant, implica una restricció desproporcionada del seu dret a accedir a un tribunal, en aquest cas el Tribunal Constitucional. I l'altra vulneració, l'altre motiu de vulneració, és, efectivament, com ja ha dit el meu company, el termini, el procés, tots els anys que ha durat el procés, tant penal com administratiu, que això en cap cas es pot considerar com un termini raonable.